Apropar el coneixement científic a la ciutadania. Amb aquest objectiu, Castelldefels celebra cada any la Setmana de la Ciència, que recentment ha desenvolupat un ampli ventall de propostes destinades a fomentar la sensibilitat envers la investigació científica. Encara és un element molt desconegut i, per tant, aquest tipus de jornades el que ens ajuden d'alguna manera és a apropar a la gent, fer-les més assequibles, fer-les més properes i, per tant, que a poc la ciutadania les vagi fent seves i vagi participant, que seria l'objectiu final. Aquest any, la Setmana de la Ciència s'ha unificat en les jornades de les noves tecnologies, ampliant i complementant l'oferta habitual en activitats destinades a fomentar l'ús i el coneixement de la innovació tecnològica. La inauguració oficial va tenir lloc al campus universitari, en una reflexió a càrrec del doctor Jordi Agustí sobre la idea de progrés en l'evolució. La teoria de Darwin, la predicció és que entre cada forma hi hauria una forma intermitja que lligava. Però això no era veritat. No hi havia, la paleontologia del seu temps no estava suficientment desenvolupada. En la col·laboració de diverses entitats locals centrades en la recerca i la divulgació científica, aquestes activitats estan organitzades per l'Ajuntament i el campus de la Universitat Politècnica de Catalunya de Castelldefels. Per l'UPC, la ciència i la tecnologia és el seu camp, el seu món. Per tant, treballar per fer difusió de la ciència i de la tecnologia i de la importància de la ciència i de la tecnologia, diguem-ne, és part de la nostra feina i és un privilegi, diguem-ne, poder tenir molts actes amb aquesta finalitat durant una setmana i durant tot l'any. En l'àmbit de les noves tecnologies, la setmana també ha integrat sessions més tècniques, com per exemple una jornada d'avaluació del grau d'implantació de l'administració electrònica a l'administració local. Aquesta activitat, desenvolupada a l'Institut de Geomàtica del campus, estava adreçada especialment a responsables i tècnics de l'administració pública. Les administracions públiques, i en concret les locals, ens hem de posar les piles també perquè els ciutadans i les ciutadanes, quan vinguin a reclamar-nos o a intentar fer algun tipus de gestió des del seu ordinador, des de casa seva, puguin fer-lo. Finalment, els Premis Castelldefels Digital, lliurats a l'Hotel Mediterráneo, van servir de tancament a la Setmana de la Ciència. Aquests guardons reconeixen cada any la feina d'aquelles empreses o persones emprenedores que afavoreixen el desenvolupament tecnològic i el del teixit socioeconòmic de la nostra ciutat. Perquè posa en relleu que Castelldefels, lluny de quedar al marge de les transformacions que estan provocant les noves tecnologies, participa d'aquests canvis amb esperit innovador. Avui premiarem realitats tangibles que formen part del present de la nostra ciutat i que al mateix temps marquen un camí al futur. Les empreses guanyadores van ser Boreal IT en la categoria de tecnologia i Farmàcia Monill en la categoria d'innovació, mentre que el premi al millor projecte de creació d'empreses va ser per Vintage. Els Premis Castelldefels Digital tenen l'objectiu de facilitar i potenciar la incorporació de les noves tecnologies al sector econòmic de la ciutat. La gala d'entrega va ser la cloenda perfecta de tota una setmana centrada en la ciència i la tecnologia.